Donem pas a l'espai de l'entrevista i avui parlem d'un llibre que es diu L'ensenyament a font coberta, perquè a principi de curs parlàvem de l'Escola Alzina Reclamadora, que aquest any compleix els 25 anys i programa cada mes una activitat. En aquest cas, el mes d'abril, es presenta un llibre que no només parla de l'Escola Alzina Reclamadora, sinó que es remunta tot l'ensenyament al municipi i l'ha fet en Jaume Colomer. Jaume, gràcies. Molt bé, bon dia. Doncs això, aquí presentes ja aquest divendres l'ensenyament a font coberta, aquest llibre, que com deia, l'ensenyament a font coberta no comença fa 25 anys. No? Ui, no, hem de remuntar molt enrere. He trobat els documents inicials de l'Escola de Font Coberta que es remunten fins al 1865, que s'inicia l'escola. L'escola de Vilabenut va venir més tard, 20 anys més tard, el 1885. Per tant, són 156 anys de l'ensenyament a font coberta i, per tant, hi ha molta cosa a parlar. I en aquest llibre, que déu-n'hi-do la informació que contempla, és un llibre gruixut que inclou molta informació, moltes fotos, què repasses? Es veu, no?, aquesta evolució del model d'ensenyament que hi havia fins ara? Bé, del model d'ensenyament, sí, es va veient, i sempre ha estat cap a millor. Van ser uns inicis molt precaris, però molt, com la majoria d'escoles de la comarca i de més enllà, i es veu l'evolució a millor fins a arribar a l'actual, que podem dir que és molt millor respecte als inicis. Per tant, faig un repàs de tots aquests anys. He pogut trobar molts documents, la veritat, que es conserven, i això és una gran sort. I estan dipositats a l'Arxiu Comarcal i els he pogut consultar. Bàsicament són aquests. He pogut trobar totes les actes de l'Ajuntament des del 1855, en què es reflecteix la vida escolar, entre altres coses, i també llavors les actes del que es diu la Junta Municipal de Primera Ensenyança, que era un organisme municipal que era com l'equivalent als actuals consells escolars municipals, que tenia molta importància perquè vertebrava tota l'escolaritat del municipi, per tant, de l'Escola de Font Coberta i de l'Escola de Vilabenut. I també he trobat totes les actes. Aquest organisme abraça des del 1869 fins al 1965. A part d'aquestes consultes, també, és clar, les escoles han tingut molts documents, generen molts documents, i també els he pogut consultar. I llavors, clar, com jo he fet de mestre 32 anys a l'Escola de Font Coberta, també he tingut informació de primera mà. Informació de primera mà, perquè són molts anys que vaig iniciar a l'Escola Vella durant 13 anys i després vaig passar a l'Escola Nova i, per tant, he pogut reconstruir bé tots aquests anys. A part de llavors tots els arxius de l'Escola de Font Coberta, els arxius de l'Escola de Vilabenut, els arxius de la Llar d'Infants, les seves webs, etc. És a dir, i molta gent. He preguntat i m'he informat amb molta gent que estic molt agraït perquè m'han aportat fotografies, m'han buscat documents, m'han explicat anècdotes, i això és molt ric. De fet, és molt vivencial també aquest llibre. I a part, llavors també he demanat unes quantes persones que m'escrivissin el seu testimoniatge. És a dir, persones que expliquen això, el testimoniatge, o bé perquè eren alumnes, o bé perquè eren hi ha el testimoniatge d'un inspectora, llavors de regidors de l'Ajuntament o exregidors, per directors de les escoles o exdirectors, i per tant aquests testimoniatges també enriqueixen molt el contingut del llibre. Això va ser encàrrec o ha sigut iniciativa teva, interès teu de recollir-ho tot en un llibre? Bàsicament és l'interès meu, he d'anar recollint informació. De fet, aquest llibre tenia ganes de fer-lo fa 25 anys, quan es va tancar l'Escola Vella.
ja em vaig engrescar a recollir informació, a parlar amb la gent, fotografies, però la feina del dia a dia era molt important i no vaig poder. Ara que estic jubilat, doncs m'hi puc dedicar plenament, i aleshores ha estat aquest moment. No ha estat un encàrrec, sinó que jo anava construint, per dir-ho així, la idea de fer un llibre, que de fet és una idea que m'ha il·lusionat molt, moltíssim. I aleshores ho vaig proposar a l'Ajuntament i molt amablement ho han vertebrat dins la col·lecció Els Quatre Vents, i aleshores, clar, hem anat fent aquests passos per poder editar un llibre, perquè editar un llibre tots sabem que costa molt, costa molts diners, però bé, s'ha fet i estic molt i molt content. I a l'hora d'estructurar el contingut també ho tenies clar? O bueno, investigant un tema t'ha portat a un altre capítol? Com ha anat això? Sí, perquè clar, amb 40 anys o amb tants anys de treballar-hi, no? Pot haver canviat. Sí, però bàsicament és molt, molt senzill, perquè hi ha tot l'articulat dels textos i fotos de l'Escola de Fontcoberta, de l'Escola de Vilabenut, de la Llar d'Infants Els Plançons. També faig un èmfasi especial a allò que he comentat a la Junta Local de Primera Ensenyança, però llavors també he volgut emmarcar tot l'ensenyament amb un primer article sobre una història breu de l'ensenyament a Catalunya. Perquè quanta gent coneix l'ensenyament a casa nostra, al nostre país? I, esclar, llavors emmarca tot el contingut. Ah, i llavors un altre aspecte important, les escoles parroquials, que a vegades no es tenen massa en compte, i a Fontcoberta van deixar petja, sobretot amb Baldir i Reixac, perquè Espasens, és a dir, el veïnat d'Espasens, que forma part de Fontcoberta, depèn de la parròquia d'Ullers, i a Ullers hi havia, al segle XVIII, mossèn Baldir i Reixac, i per tant faig tota una referència a aquest mossèn i al contingut pedagògic de mossèn Baldiri en el seu llibre d'instruccions per l'ensenyança de Mions. I li ha donat molta rellevància perquè és un tema que es coneix en certs àmbits però no a nivell popular. I aleshores també he volgut reflectir la importància de mossèn Baldiri Reixac. I l'exemple de Fontcoberta es pot extrapolar a altres municipis o hi ha algun tret diferencial en el cas de l'ensenyament a Fontcoberta? Trets diferencials, ho veig difícil, perquè els inicis d'aquestes escoles, ja ho he dit abans, eren molt precaris, però molt, perquè no hi havia un recolzament econòmic darrere. Sí que a partir dels anys 60, quan l'economia general es va anar millorant, doncs també queda reflectit a l'escola. Per tant, podem comparar-ho amb altres escoles? Jo crec que sí. De fet, l'escolaritat, els municipis petits, les institucions hi creien molt. Bàsicament, l'Ajuntament de Fontcoberta, perquè hi ha testimoniatges i actes de plens de que volen construir una escola però no poden, volen trobar gent que financiï institucions i no se'n surten. Pensa que, per exemple, l'escola de Fontcoberta es va iniciar a parlar-ne el 1926, però no es va concretar fins l'any 1959, és a dir, 32 anys lluitant per aconseguir l'escola. La de Vilabenut, 33 anys també per aconseguir-la, és a dir, moltíssim, és a dir, va ser una lluita constant. La Guerra Civil ho va esmicolar tot, ho va esbombar tot i no es va poder avançar, perquè durant la República, a Fontcoberta, però també a altres llocs, va ser un procés molt interessant de que els polítics, els locals i els de la Generalitat creien molt en l'ensenyament i van potenciar molt l'ensenyament, la qualitat de l'ensenyament, els mestres, els edificis, i ja hi havia el projecte de construir l'escola. Però a l'arribar a la Guerra Civil ho va aturar tot i va ser una llàstima molt greu, la veritat. I aquest divendres presentes a l'escola? Sí, sí. Mateix? El marc em penso que és molt adequat, presentar-lo a l'escola d'Alzina Reclamadora. I bé, serà un acte molt entranyable. Com l'heu plantejat? Molt senzill, un acte molt senzill, la típica presentació de llibres. Sí que el presentarà, això, estic molt content, l'Adam Manyer, que és el director dels Serveis Territorials d'Educació de Girona,
i m'ha il·lusionat molt que el presentés ell. I llavors també els alumnes faran alguna petita actuació musical i el parlament meu, i espero que això agradi. I es vendrà, evidentment, que serà el moment d'iniciar la seva venda. Ah, és un acte obert a tothom, sí, sí. No hi ha... Sí, sí, clarament obert a tothom, d'això es tracta. De fet, és un llibre que vol ser popular i, per tant, doncs, l'acte aquest també és popular i obert a tothom. I es començarà a vendre allà, després podrà trobar llibreries? O... Sí, sí, les principals llibreries de Banyoles ja s'han portat i es trobarà, sí, sí. Molt bé, doncs moltes gràcies, Jaume. Molt bé, gràcies. Convida a tothom, no, aquest divendres, sí, sí, és a dos quarts de vuit? No, a les 7 de la tarda. A les 7 de la tarda. Sí, sí, convido que si tothom que hi vulgui venir, doncs estem oberts a aquesta presentació. Molt bé, doncs moltes gràcies. Ja ho sabeu, aquest gràcies. Divendres a l'Escola Alzina Reclamadora a les 7 de la tarda es presenta l'ensenyament a font coberta, el llibre de Jaume Colomer.